Què és el Correllengua? Tinc entès que va sobre algun tema cultural. Suposo que és una manera de promocionar la llengua catalana. El Correllengua és com un passapalabra català, passa la llengua. Doncs no ho tenim gaire clar, però ens informarem. Però vindreu? Vindreu al Correllengua? Allà, el 5 d'octubre. Què és el Correllengua? Consisteix en la celebració d'activitats de caire lúdic. Que se celebra anualment en els territoris de parla catalana amb l'objectiu de mostrar la vitalitat de la llengua I fomentar-ne l'ús social. Reclamar el reconeixement de la unitat i l'oficialitat de la llengua catalana. Reivindicar polítiques actives que promoguin l'ús social del català. Presentar la cultura catalana al món. Innovadora, integradora i sense complexos. Garantir un futur digne de la nostra llengua. perquè creiem que el català ha d'assolir Plena normalització arreu del territori. Convertint-se en la llengua vehicular i comuna de la nostra societat. Element d'integració a les persones nouvingudes. Animeu-vos a venir al Correllengua. Jo també hi seré. Us animo a participar al Correllengua de Sentmenat. Tots al Correllengua, tots ens ho passarem molt bé. Vine al Correllengua. El Correllengua. Vine al Correllengua. Vine al Correllengua. Vine al Correllengua. Vinga al Correllengua. Tingui ànims per la nostra llengua. Anima't, vine. Animo a tota la gent a vindre al Correllengües el 5 d'octubre. No hi falteu al Correllengua, que jo també hi seré. Ja no és hora d'anar a aprendre el que no vols ser. Tu no paris i disfruta, ja t'entretindrem. Que et motiva, que et preocupa, que et fa viure i que t'aporta. Saben que podria ser la veritat, però pensa que quan reaccioni serà massa tard. Ei, benvingut, un cop més a la ciutat del futur. Ei, benvingut a Matausen Vallès. Benvingut, necessitem gent com tu. I què t'esperava? Fas al Correllengua. Vine!